Primer vaig anar a dues escoles del barri, que sobretot a la segona, que era en un pis, bueno, les dues eren en un pis, que era de l'Avinguda de Gaudí, i bueno, era horrorós perquè el director era un feixista i repartia. I per molta insistència de la meva mare i d'anar insistint, als 8 anys vaig anar a l'escola de la mare. I això, esclar, és una altra cosa. Allà es parlava en català, allà tot era potenciar la sensibilitat i sobretot la idea aquesta de formar persones més que estudiants. Tots tenien les seves coses i tots tenien, hi havia una gran llibertat i alhora una gran responsabilitat. Vull dir, hi havia uns càrrecs elegits pels alumnes, elegíem els càrrecs que volíem el jardiner, volíem el tal, cada mes es renovava d'acord amb les notes que tenies. I a mi em van fer cronista general, que això vol dir que havia d'escriure la crònica del dia i dibuixava, clar, dibuixava molt, dibuixava com un desesperat. Em trobo amb el buit més immens perquè em poso a treballar. Em poso a treballar primer de nano de recados, després en una agència de publicitat, per allò que els pares deien home, si té mà dibuixant, doncs segurament, és clar, una agència de publicitat no té res a veure. Després vaig treballar en una casa d'assegurances i ja quan vaig fer l'exposició vaig demanar una excedència que ja no vaig tornar, ja era pintor. Oficialment ja era pintor. Jo suposo que arribo a la pintura per ADN, perquè jo sempre m'havia expressat molt millor dibuixant, embrutant papers, ratllant alguna paret, que no pas parlant. I això, d'alguna manera, m'ajudava a connectar-me amb la gent que m'envoltava, amb els nanos. Jo, més que jugar al carrer amb els altres nanos, que també ho feia alguna vegada, però dibuixava. Crec que aquí influeix el meu caràcter molt introvertit, molt tímid, i d'altra banda perquè, no sé, perquè m'hi trobava fàcil, trobava una manera d'expressar-me fàcilment. I d'aquí, si em preguntessis quan vas ser professional, per entendre'ns, no? Doncs no ho sé, fins que vaig fer la primera exposició, però jo recordi que des que m'amava que ja feia coses. La primera exposició va ser l'any 67 al Cercle Artístic de Sant Lluc, que me'n recordo que era una exposició que em van treure 2 quadres perquè els van trobar massa forts, però va ser una il·lusió, allò, el meu avi emmarcant amb uns llistons en el balcó de casa seva, emmarcant les obres, però el que va passar és que no hi va anar ningú. No va ser un fracàs, perquè és que no hi va anar ningú. Llavors això em va provocar una gran crisi, i en l'any 69, no, 68, vaig fer unes altres coses ja molt diferents, ja molt més properes al que faig ara, però no ben bé. I em vaig dedicar a portar la carpeta per tot arreu, de totes les sales, galeries, i fins que al final vaig fer una exposició a la Sala Gaspar, i a partir d'aquí em vaig professionalitzar. També tenia una influència molt més directa que no pas la de la pintura amb la poesia. La poesia, llegia molta poesia, la meva àvia em va regalar el Romancero Gitano d'Edicions Losada, que és una edició mítica que estava aquí prohibida. A Vallatlla vaig llegir una antologia d'Espriu i després anava molt a les matinals del Palau de la Música, m'agradava molt la música clàssica, i quan vaig tenir el primer tocadiscs, que era una cosa molt precària aleshores, doncs ja treballava o dibuixava o escoltant música. Les primeres coses que vaig fer, que es van exposar l'any 69, moltes eren basades sobre l'obra d'Espriu. L'obra d'Espriu i, a més, que això lliga amb el que t'he dit de la música. I aquestes sí, totes vaig fer una obra per cada cançó de la Roda del Temps, de les cançons de la Roda del Temps i de l'Espriu. I en la música m'ho posava la gravació del Raimon, que les cantava.
Llavors jo li vaig anar a ensenyar a l'Espriu, vaig trencar la meva timidesa, li vaig anar a ensenyar a l'Espriu m'hi va fer anar 2 o 3 vegades més, i bueno, des d'aleshores va haver-hi un tracte, uns consells per part d'ell. L'Espriu, Miró, Foix, totes aquestes persones eminents per mi, clar, eren un exemple. Un exemple, jo m'emmirallava amb ells i la sort de tractar-ne algun d'ells, que després resulta que es van fer seguidors meus, doncs això era el màxim botí que podia tenir, no? Sí, i tant, esclar, tenia la història allà davant. És una necessitat interna, no ho puc evitar, no ho puc evitar. El que passa és que, esclar, amb el temps i l'experiència i amb les obres ja acumulades, cada vegada em torno molt més exigent. I treballo més sintèticament, intentant dir el màxim amb el mínim d'elements. És un procés de simplificació, que igual d'aquí un temps s'abarroca, però de moment vaig per aquí. És absolutament o sigui, cada dia, quan el llevo no m'ho crec. Em pesa molt més la memòria de quan anava a treballar, diguem-ne, a l'editorial, a la casa de publicitat, a la casa d'assegurances, que no pas amb els anys i anys i anys, estic parlant de quan tenia ja 21 anys, que vaig començar. Encara penso, home, quina sort que tens, no? Quina sort que tens i t'ho has de guanyar.